L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer celebrava diumenge la gala anual per poder arreplegar fons econòmics per a l'entitat. Empar Martí, com a presidenta de l'associació, va ser l'encarregada de donar la benvinguda. Demà, 21 de setembre, es celebra el Dia Mundial de l'Alzheimer i des d'ací volem aportar el nostre granet d'arena a la sensibilització i conscienciació sobre aquesta malaltia. L'Alzheimer és un problema sociosanitari de primera magnitud, amb una evolució lligada a l'augment de l'esperança de vida de la població. La dependència que genera afecta no només a la persona que sofreix directament la malaltia, també a la família cuidadora, a més d'importants col·lectius de la societat que es veuen tocats per els efectes de la malaltia. Ismael i Carol van ser els primers en aparèixer a l'escenari i demostrar les seues habilitats amb el ball. I amb un bolero de la veu de Marisol van fer la primera de les seues actuacions Julio i Ana. Els Mojitos, un grup de ballarins vinculats al club La Pobla Balla, també va ser protagonista actiu de la gala amb un pas doble i un xa-xa-xa col·lectiu. Daniel, una veu per al pasodoble, va ser també una veu destacada de la vesprada. Unes actuacions que ens combinaven amb l'aparició de parelles de ball a l'escenari. Por entre los matorrales hay mi soledad. Julio i Ana també van tindre els seus diferents torns d'actuació individual, amb un xa-xa-xa, una samba i un jaic. Muévete y baila. Un altre grup de ball va triar una bachata i una dansa. La màgia també va estar present a la gala amb el mag Juan Gurrea. Diferents il·lusions i trucs amb la participació del públic. ¿Está ahí el pañuelo? A ver, ¿qué has hecho con el pañuelo? ¿Qué has hecho con el pañuelo? ¿Me lo has hecho una plaga? Al torn de parlaments, l'alcalde Josep Vicent García va voler manifestar el suport de l'Ajuntament i va valorar el treball de l'entitat. Nosaltres no podem fer altra cosa que aplaudir-los molt fortament i que seguisquen molts anys. Amb l'escenari ple, amb tots els participants de la gala, es donava per finalitzat un any més la gala de l'Associació de Malalts d'Alzheimer. Un festival que sempre aconseguís una molt bona resposta de públic. Fuerte aplauso para Sonia.